proves i mètodes, depenent d'un lloc i de l'altre, últimament es proposava inclús que la seva àrea depengués directament de l'alcaldia. No ha estat possible, les seves divergències amb les polítiques que portem i podem tirar endavant per la ciutat no han fet possible aquest acord, aquest diàleg, i per tant, per falta de diàleg i de coneixements d'un dels altres, les accions que fem, doncs hem cregut que era molt millor fer aquest pas. Li he demanat doncs, que passés a un altre nivell, que anés a l'oposició, perquè entenc que la seva postura era una postura d'oposició. No estava d'acord, volia manifestar-ho sempre que no estava d'acord, i el fet d'estar al govern comporta uns mínims de responsabilitat en les polítiques del govern. Ell no estava disposat a suportar aquesta càrrega, com ha dit, i per tant ens hem agradat molt d'acord amb l'acord, amb tot el cor de bé, doncs que s'anava a l'oposició i que des de l'oposició treballaria per la ciutat. Bàsicament és això. Dius doncs, que doncs, a partir d'ara doncs, hi haurà un membre menys. Aquesta àrea es mirarà ara per distribuir les altres regidors, les seves competències. Des d'avui, això. Alguna pregunta? Alguna cosa a dir? L'ha convidat vostè, alcalde, del nou govern? L'he convidat jo perquè entenia que això es podia anar allargant molt temps i que això no feia bé a ningú. I sobretot no feia bé a la ciutat. La ciutat necessita el pacte que vam fer nosaltres, els que estem aquí, més ell, és un pacte de treballar per la ciutat. Deixar al marge totes les temes, deixar al marge el màxim possible, el necessari, si més no, totes les nostres pertenències en partits diferents i treballar conjuntament per la ciutat. Això s'ha aconseguit sent generós, a ningú se li escapa, que hi ha una part doncs, de renúncia per cadascun de nosaltres del que faria si governés sol. Lògicament, hi ha una part de renúncia. Però també enriqueix el govern perquè tenim totes les... Això ens obliga a nosaltres també a posar-nos d'acord i veure totes les possibilitats de cada acord que es pleni i cada acció que s'ha fet per la ciutat en tots els temes que siguin. Aquest requeriment és el donar la diversitat. I aquí també jo entenia que en Xavier Tornafoc, per part d'Iniciativa, podia entrar. És el que ell no volia entrar. En aquesta dinàmica d'aconseguir enriquir les polítiques municipals renunciant sempre, esclar, a alguna cosa de cadascú, com fem els altres. Però són renúncies que, si tens unes ganes de treballar per la ciutat, i tens realment voluntat de treballar per la ciutat, i en un vídeo, en un moment, doncs que les eleccions són com van ser, no cal recordar sempre el mateix per el que va passar, creiem que era un moment oportú per provar i per tirar endavant aquesta manera de governar diferent, si més no fins ara. Els que estem aquí les volem mantenir, que estem convençuts que estem bé per la ciutat i que estem a gust i que pensem que Sabadell és viable. I de fet tenim un govern igual de sòlid, amb 14 regidors, però bàsicament amb 14 persones que ens entenem i que tenim un objectiu comú i únic, que és tirar endavant i canviar aquesta ciutat, preparar-la pel segle XXI, modernitzar-la amb la seva administració i realment donar els serveis que necessita. Ens podria enumerar alguns dels punts en els quals hi ha hagut discrepàncies? Bé, no em sembla que ja ho sabeu vosaltres, que això és bastant notori, però bàsicament doncs, bé, doncs la política d'ensenyament, creiem que el model Vic, que era un gran model que s'ha seguit per tot Catalunya, s'ha revisat, ja que Vic va ser la primera ciutat que va instaurar el model Vic. Vic ha de ser la primera ciutat que ha de revisar aquest model Vic, d'acord amb en ensenyament estem d'acord en revisar-lo, vol dir modelar-lo i trobar-lo en una altra situació, també perquè ha canviat Vic, ha canviat la societat, tot Catalunya ha canviat amb l'immigració, hi ha hagut una gran pujada de l'immigració, ha dit també lògicament, i per tant això és el que s'ha de canviar, s'ha de revisar, i aquí no entràvem en diàleg, no hi havia ell, té una postura, que no sé si ho dirà ell, si ja ho dirà ell, però hi ha una postura que no entrava en el diàleg. Models com el tema doncs, de l'urbanisme, de les vendes de protecció oficial, creiem sincerament i crec que és una cosa que és lògica, que necessita la ciutat, que és el repartir per tota la ciutat la vivenda de protecció oficial, que pugui realment introduir i dispersa dintre la població, que és el que estem fent, és el que volem fer. Això va, xoca directament i va en contra d'un projecte que porta la Conselleria de Medi Ambient i Habitatge, que és el Griell. Per tant, el govern va anar i l'alcalde va anar a veure el conseller Baltasar, Cesc Baltasar i el conseller Joaquim Nadal per notificar-los que no veiem clar aquest projecte, que es tenia que revisar, que es tenia que reconduir i que d'entrada no volíem concentrar la vivenda oficial en un punt, en
els han de dir que això ja era antiquat i que això no ho demanava ja ningú. I ell, doncs, ell tampoc estava d'acord amb això, creia que el guia era sostenible, que s'havia de fer, que havia de fer polítiques doncs, d'un altre estil. Això no vol dir no fer el guia, no vol dir fer-lo diferent. No? Això tampoc estava d'acord. No sé, hi ha més coses, no? Suposo que el tema de guarderies, el tema de les guarderies, nosaltres proposem fer un pool de guarderies de tota la ciutat perquè si fem guarderies exclusivament públiques i privades entrem en competència i podem provocar pèrdua de places que no ens interessa perquè si no no guanyaríem res, hem fet unes guarderies per tenir més places, no per dir-ne menys. I això doncs també és un model que el poder ple anirà en el ple i tampoc estava conforme i de més coses, amb el lloguer, amb el polígon industrial, no volia que es fes, aquest polígon que està planificat i que està aprovat l'anterior equip de govern i amb el vot afirmatiu d'iniciativa, doncs, doncs ell ara volia que tirés endavant. Però no vull ara tampoc posar a criticar una actitud que jo crec que és digna i que li accepto i que no passa res, el que passa que ara és una actitud per estar a l'oposició, no al govern, que és l'única qüestió. I ell també no li genera a nosaltres confiança en ell, per tant, això ara és una llàstima, a mi em sap molt greu, però bueno, és el que és i la guia necessitàvem nosaltres doncs, realment fer l'esforç de cara al pressupost i de l'any que ve, definir els 4 anys, que és el que estem treballant aquests dies per la ciutat, i tenir una persona que en cada moment doncs, pot sortir amb problemes doncs, de públics i notoris, doncs això doncs, era fer, no, podia posar problemes al propi equip i això he cregut que no ho podia permetre. Només n'heu parlat amb ell o també amb gent del seu partit? No, no he parlat amb ell, perquè sempre he tingut amb ell interlocutor. Ell va venir a demanar-me el que va demanar-me, vam fer pacte amb ell i amb ell hem parlat. Comença la nova etapa, què passa a l'oposició. S'ha pensat qui assumirà les competències que tenim fins ara? No estem pensant en això, bàsicament, sí, lògicament, us les diré aviat, però encara en aquests moments els estem treballant i coincideix també. Perquè el trencar el pacte amb iniciativa era una crònica d'una mort anunciada, no? Per res més. Jo, tothom m'ho deia, jo crec que jo em veia capaç de mantenir una bona relació amb iniciativa i treballar conjuntament, perquè parts positives com el partit i com la gent, i ell com el CP crec que és una persona treballadora i que val molt. Però no ho he pogut fer-ho. Jo vaig pensar que sí, que no podria aguantar-ho. La veritat és que no ha sigut possible. Ella ha mantingut una actitud, a pesar de donar-la molt, sempre la mateixa. Doncs això ha quedat impossible. Però ell segueix amb, o sigui, plega del govern des de les seves àrees de fundacions, això que tenim, aquestes entitats municipals, es mantindrà el seu lloc. Dijous, quan aneu a convocar aquesta reunió que heu tingut avui, ja era amb la idea de plantejar-li això, o és una cosa que s'ha anat madurant? No, jo quan faig les coses ja les tinc madurades jo, i quan vaig plantejar que vingués avui aquí era per plantejar-li això, que no hi havia una rectificació substancial i es donava confiança uns als altres, no havíem de tirar endavant amb l'acord que ho guarden bé. I per tant, jo li he proposat això, ha sigut molt ràpid, molt curta, perquè no havia gaire discutir, sinó de dir, bueno, seguim o no seguim, ell s'ha reafirmat amb la seva posició, jo crec que no era viable estar al govern així.